Benvinguda, Moltes gràcies. Blau Cubarsi. Cubarsi o Cubarsi? Perquè ara el... Cubarsi. Jo sé Cubarsi. Vale. Però I- bueno, gent a la meva família es diu Cubarsi. I això? A l'hora de fer-se el DNI o la partida de naixement, és com que cadascú... No ho hem comentat abans, però sí que em sembla molt curiós el tema del ara el jugador del Barça. O sigui, Sí. t'ha afectat en algun moment que et diguin, t'he buscat i m'ha aparegut el del Barça i No, però ara quan dic el meu nom es queden com... ets família? Sí. Que en el fons, de molt lluny, sí que som família. Sí o què? Sí o O què? sigui, sí perquè o sigui, no hi ha quasi Cubarsis i Mm. és de Girona, que jo també tinc com família antiga d'allà i tal, però no Vale, ens vale. coneixem. Et dediques a la música? Sí, per Ah, bueno, passió clar, sí. Dediques? tu fas moltes coses, moltes altres coses. Tinc aquí... Bueno, vale. Primera secció del que serà això. Es titula Preguntes de ChatGPT, que són preguntes que he fet jo. No, les ha fet ChatGPT. I la cosa és que siguin ràpides. Vale? Has de Vale. respondre ràpid, és per conèixer-te una mica abans de tot el totxo. Vale, quina por. Vale. Una cançó que t'hauria agradat escriure. No és una cançó, però la sinfonia número 5 de Mendelssohn, italiana. Uau. Un llibre que sempre recomanes. The Road Less Traveled, Scott Peck. Nit o matí? Fa els dos. Barcelona t'inspira o et cansa? Em cansa. A mi també. Uf. Em sap greu dir-ho, Però... No, a mi no. Que Perquè, bueno. Una paraula que defineixi el teu moment actual. Intens. Hi ha algun que no hagi sigut intens? No. A mesura que ho deia pensava, bueno, la meva vida és intensa. Escriure en silenci o en música? Les dues coses. Un artista amb qui t'agradaria col·laborar? No ho sé. Vale. Què et passa? Què et fa més por? Fracassar o repetir-te? Aquesta m'interessa tu i m'interessa molt... Fracassar o repetir-me. És que no acabo d'entendre molt la pregunta, tipus, per què compares fracassar o repetir-te, però d'entrada repetir-me em sembla el pitjor. O sigui, no crear alguna de nou em sembla purposeless i llavors em sembla com molt perillós. Què vol dir fracassar? Saps? Ja. Per mi fracassar segurament no és el mateix que per tu. Diria que repetir-me és el Repetir-te. pitjor. Jo també ho he trobat, o sigui, he pensat que deies això perquè bueno, tot el que has fet és com molt diferent entre si, no? I jo els dic, deus buscar no repetir-te. Una cosa que necessites per crear. Soledat. Sí, però fins a quin punt? O sigui, algú respirant al costat pot ser amb això? Jo no, per això dic, jo no puc fer res amb ningú. presència humana a 10 metres. Clar, o sigui, jo en general tampoc, En general, de fet, si puc tenir una casa sola, ideal, puc fer jo les meves bogeries, puc plorar, cantar, cridar, fer... O sigui, sentir-me realment lliure com a espai base a partir del qual crear, però clar, després crear amb grups, per exemple, algun cop que he escrit lletres amb altra gent o així, també m'agrada molt. I això, clar, no és crear en soledat, per exemple, no? Però no, en general... I també des d'un punt de vista d'inspiració i de mirar cap endins, ja no només en el moment de creació, tipus, no vull ningú respirant o no vull ningú a casa, sinó que com necessito tancar els ulls a tot lo de fora per realment escoltar i veure què és lo propi meu que vull dir. Llavors, com a nivell també simbòlic, soledat. Joder, mai m'ho havia portat com el meu, el tema simbòlic. No? No? Super de... Pensava que era una mica d'autisme i... No, hòstia. Pues no, jo ho trobo supernecessari. O Sí, sigui. I quan saps que una cançó està acabada? No ho saps. No o sigui, aquesta pregunta... Molt malament. No, al revés. És molt bona. em sembla com molt clau, perquè m'ho pregunto molts cops. O sigui, crec que hem de tallar les cançons, les peces, les obres artificiosament perquè el procés és un procés creatiu que no té... Ah, claro. Llavors, com els humans som els que hem de dir, vale, ho deixo fins aquí, faig un límit artificial i ja milloraré o canviaré a la següent cançó perquè si no és una cosa infinita i mai podríem tenir peces, obres acabades per ensenyar a ningú. Claro. Però ho trobo molt difícil.
O sigui, trobes que una peça es podria ensenyar sense estar acabada i conformar el fet de que una audiència la rebi sense estar acabada i durant el temps que es vagi fent d'alguna manera, no sé, com és atractiva aquesta idea d'alguna manera. Clar, és que en el moment en què ensenyes alguna cosa a algú, has Ja decidit està. que hi ha un límit aquí. Clar. O sigui, s'ha creat un límit. Mm. Llavors això ja és acabada d'alguna manera. Saps? Vale, i hem acabat les preguntes vale, ja. ràpides, per fi. Ostres, algunes no han sigut tan ràpides. No, la veritat, i ha sigut culpa meva. Se m'ha oblidat. Vale, i bueno, el següent és d'on surts? O sigui, d'on Del surts? coño de mi madre. De tu madre. Però com arribes fins a dedicar-te a la música? O no dedicar-te? O, saps? Sí, la història de la meva vida. La història de la teva vida. A veure, si jo vaig néixer la petita de 4 germans en una casa on la música i l'art estaven per tot arreu. Tot el rato hi era... Llavors la música com ha tingut un paper superclau des del principi en moltíssimes àrees i amb moltíssims colors diferents, perquè per una banda ha sigut el que té a veure amb el disfrute des de sempre, com amb estats de moltíssima alegria o el poder permetre'm plorar, no? Quan sentia alguna música trista i em tocava l'ànima o sigui, amb una sensació de llibertat, l'he relacionat molt, però també estava molt barrejada amb expectatives dels meus pares, del meu voltant, de les escoles de música que anava, de les meves pròpies pors de no decepcionar, de no ser bona suficient, el focus en la tècnica de la música clàssica, perquè és el que he estudiat, i en ser bo en la forma, no en disfrutar i estar present en la música. Això també m'ha fet molt mal, llavors també he estat molt lligada a moltíssimes experiències molt desagradables. Llavors és com que té una profunditat i una amplitud, el que significa com la música per mi o la creació, molt heavy. I fins a quin punt creus que ha influït... Espera, posa en context, perquè jo penso que jo soc fill, mon pare era lampista, ¿vale? I llavors sempre he pensat que si hagués jo acabat sent lampista, hagués fet dibuixets amb els cables a les instal·lacions o hi hagués com alguna perspectiva creativa dins l'ofici que m'hagués tocat fer, no? Sí. Perquè jo em dedico a l'audiovisual i tal. I perquè t'hauria sortit de natural, dius, sí, no? Efectivament, clar. I llavors no sé fins a quin punt, tu que vens d'un context d'artistes, allò condiciona, o sigui, condiciona efectivament, però fins a quin punt, no? I fins a quin punt creus que si no haguessis nascut en una família d'artistes, haguessis pogut desenvolupar aquesta part de tu? Que igual penses que realment no és una cosa que et ve de família i no portes com molt endins. Però entenc que sí. O sigui, de fet, jo penso que la meva ànima havia de néixer en aquesta família i que està tot preparat i que a propòsit ha passat així. O sigui, clar, per mi va molt, molt profund, però he de dir que els meus pares no són artistes, o sigui, els meus pares els agradava molt la música i hi havia una escola de violí al costat de casa. I llavors van posar els meus germans allà, això, apassionats de la música i de l'art i de la vida i de... Però el meu pare és professor de matemàtiques, s'ha jubilat, i la meva mare era professora de castellà a un institut. Llavors... I després, per altra banda, el que ens van posar a fer des de petits, tant els meus germans com a mi, era interpretació, o sigui, era performance de violí clàssic. O sigui, per mi, el focus que estic tenint ara de creació és una cosa completament diferent al poder master an instrument o sigui, saps? Perfeccionar la tècnica d'un instrument, perfeccionar la interpretació. Per mi és molt diferent ser actor, ser performer, que ser creador. Molt diferent. Òbviament estan connectats, no? Però que el meu focus com a persona creadora, que en el fons és el meu propòsit vital, l'he descobert molt tard. Saps? Fa poc, diguem. Sí. O sigui, profundament diria fa 4 anys o 3 i mig, sí. Ostres, o sigui que fa poc.
Sí, molt poc. Però realment, música... O sigui, tu quan va ser el primer cop que vas dir... Bueno, que vas fer un tema teu? Diguem. Clar, és que això també és tot un altre tema, perquè jo vaig començar a apropar-me a aquesta part artista de mi, de crear, fent raps, i de fet vaig començar a sobre de bases ja creades que trobava per internet. Llavors, per mi això no és el mateix. S'assembla més a escriure poesia, s'assembla més a una altra cosa, no? Però crear la meva pròpia música va ser amb el meu primer àlbum així casero que vaig fer, Holy, que és això, fa com uns 3 anys i mig, que vam col·laborar. 3 anys exactament. Fa 3 anys exactament. Sí, juraria que sí. 2023. Exacte. Buah, jo estic molt orgullós, d'allò. Em va agradar també. molt, Va quedar de puta mare. Jo també, a més el procés va ser guai i és important. Lo següent que tinc és... Bueno, hem obert com moltes coses ara. És que Claro, sí, hi ha branques és increïble. infinites. Però que em parlis de la teva obra, tipus de Holy, sobretot, o sigui, com ha arribat la teva obra a aquest punt, diguem. Clar, o sigui, venint... Per posar una mica de context, jo venia de la música clàssica on havia fet dins de tot aquest treball de performance... Perdó, et tallo. Abans d'aquesta pregunta, respon-me això. En quin moment es barreja la música clàssica i l'urbano, diguem? Clar, és que això és el que anava a dir ara, o sigui, com per posar una mica de línia de context, jo he escoltat tots els gèneres de música des que soc molt petita i m'han apassionat diferents cançons de cada gènere. O sigui, per mi sempre han estat barrejats tots els gèneres. En la meva ànima, en el meu cervell, en tot. O sigui, jo escoltava tant Mendelssohn quan era petita com reggaeton, com rap, com jazz, com música del món, molta música del món a casa dels meus pares, com... o sigui, de tot. Llavors, per mi no hi ha... També aquestes diferenciacions entre gèneres són artificioses, són com aquests límits de quan acabem una peça. Doncs per mi és absolutament el mateix, és algo que hem de fer per poder-nos comunicar i dir, vale, a què s'assembla, vale, pues... però que en el fons, per mi bona música és bona música. No hi ha més música que em ressona a mi, és música que em ressona i ja està. Llavors, tot i que jo estudiés música clàssica, el meu cor ha estat amb molts tipus de música diferent. Llavors, quan jo vaig apartar-me del món de la música clàssica, sincerament malalta, o sigui, estava realment psicològicament traumada per com funciona tot el món de l'educació en general, vaig voler com separar-me al màxim durant uns anys de tot allò, com a mínim de manera arreglada, no? O sigui, vaig deixar la universitat, vaig fer un paron. I llavors, buscant aquesta llibertat d'expressió, vaig començar a fer rap i a cantar i tal. Però també molt ràpidament, potser això al cap de com 2 anys o així, vaig tornar-me a trobar que jo mateixa m'havia tornat a limitar dins d'un espai molt, molt, molt contragut vale, doncs el que faig és música urbana. I que això em quedava molt petit, no m'estava sentint lliure, m'estava sentint pressionada, al final per mi mateixa. M'havia posat en aquesta casella i llavors vaig fer una teràpia MDMA, que sí, ara ha entrat això per aquí, però mira, és que és també bastant clau en aquest procés, que bueno, doncs em va canviar la perspectiva de la realitat, la meva experiència i moltíssimes altres coses, i amb àlbum que em va desbloquejar molt va ser m'adonar-me que jo volia crear la meva pròpia música sense fronteres, no només vull fer rap, vull començar a composar de zero i a fer-ho de la manera més autèntica possible i tal. Llavors és quan vaig començar amb Holy, deixar-me portar per el que volia fer i tot i així, ara mirant enrere, comparat amb el que estic creant ara i tal, em sentia encara amb molta por i amb molta desconeixença de
de les meves pròpies capacitats com a creadora. O sigui, la simplicitat amb la que havia de crear allò era fruit, en el fons, en part, de les meves limitacions, no? O sigui, ara, com anem creixent, podem mirar enrere i veure-ho més clar, no? Però... Sí, ara no sé per què... Vull dir, ara m'aniria molt per les branques, o sigui, torna'm a preguntar alguna cosa perquè no sé... Vale. Clar, o sigui, jo t'havia preguntat en quin moment es barregen l'urbano i el clàssic, i llavors la pregunta següent era com, o sigui, després d'aquesta barreja, com arribem a Howley. I, bueno, si vols parlar una miqueta d'on surt conceptualment Howley, que es refereix i a... Bueno, sí, d'on surt conceptualment. Vale. A veure, què era el primer que has dit? No me'n recordem. Bueno, o sigui... O sigui, primer es barregen l'urbano i la música clàssica. Després, o sigui, Howley? la música urbana, com a creació meva, es comença a barrejar amb tots els altres estils de música que m'agraden. Suposo que a partir de Howley, tot i que el focus no és la música urbana en Howley, perquè justament suposo que en aquell moment de dir, hòstia, no vull estar restringida per un gènere musical. I Howley, de fet, no venia des d'un lloc... Bueno, en general, les meves coses no venen des d'un lloc conceptual o racional. Bueno, tot va una mica a la vegada, no? Depèn del que vulgui dir conceptual en aquest context. Però venia de diferents melodies que jo m'havia anat permetent improvisar durant un temps, ja quan vaig adonar-me que jo volia estar creant el que em sortís a mi dels usuaris, vaig dir, vale, doncs creem a partir d'això, i com la primera exploració de la llibertat de què passaria si creo des de zero el que em surt a mi crear a través de l'emoció que estic sentint en el moment. Òbviament això té una anàlisi quasi posterior, encara que sigui molt simultani, de per què estic sentint el que estic sentint, no? En quin moment estic vital, però en el fons per mi el motor sempre és emocional, o sigui, i després hi ha com l'anàlisi o la contenció com una mica com el que faig a teràpia, en plan, vale, estic sentint això, hòstia, mira, fas connexions amb el teu passat, amb el no sé què, busques què puc fer de positiu amb això. I la teràpia amb el MDMA, què? Això què? O sigui, d'on surt? Com arribes allà, en plan, després de provar moltes coses, per pura curiositat, investigació teva... Mira, jo portava tinc com un camí molt llarg de psicoteràpia i molt intens, perquè vaig tenir un trastorn alimentari sortint de tot aquest moment d'estudiar música clàssica. Això quin any, més o menys? O quina edat tenies tu? Jo tenia, quan vaig començar teràpia, tenia al voltant dels 18 anys. Sí. Joder. Sí, portava moltíssims anys arrossegant el trastorn alimentari i moltes altres coses, no? I molt de dolor i moltíssimes coses, no només pel món de la música clàssica, Has parlat algun cop del TCA en alguna cançó, tipus, molt explícitament? No, en específic no, però de la seva arrel, tant totes m'entravessa. D'això no et pregunto perquè ja és tot en tot, no? Què estaves dient? Sí, lo de l'MDMA. Eso. Sí. És que hi ha tantes portes que podem tocar que... Sí, jo me'n recordo que el 2023, quan estàvem fent el videoclip, m'ho vas comentar i em vaig quedar loco, perquè va ser el primer cop que vaig dir com, uau, ja... És el primer cop que ho senties? Sí, de l'existència de... Sí, de l'utilització de... Sí. Hòstia, doncs mira, això a Amèrica ja fa molts anys que... De fet, es va començar a investigar, ara ho diré malament això, però crec que a l'època dels 60-70, tots els hippies... O sigui, quan va sortir l'LSD ja es va començar a provar com en forma terapèutica. Però, o sigui, per mi, jo havia provat els bolets màgics i només provar-los vaig adonar-me
en un context diria que bastant terapèutic, o sigui, en la natura, amb la meva parella d'aquell moment, amb molta calma, d'una manera bastant... Segura. Sí, no, totalment segura i com ritualitzada, no? I allà per mi vaig descobrir com que allà hi havia un potencial terapèutic brutal. O sigui, per mi allà se'm va començar a obrir una porta cap a l'espiritualitat, una connexió amb la natura que no havia sentit abans, una connexió amb mi mateixa, amb els altres humans, o sigui, allà vaig veure molt de potencial. Llavors, van anar passant els anys, jo continuava fent la meva teràpia, això, molta teràpia, molta teràpia, molta teràpia. Però sí que és veritat que va arribar un punt que jo em sentia una mica estancada i que tota aquesta teràpia feta des d'un anàlisi més aviat mental, hi havia alguna barrera que jo no podia acabar de travessar, sobretot en temes de trauma. I llavors, buscant per internet, llegint, devia trobar algun article o alguna cosa, vaig veure que es feien teràpies amb psicodèlics. I vaig dir, bueno, com que ja havia provat lo dels bolets, vaig anar a una terapeuta, a un lloc on es fa tot de manera segura i molt bé, i em van dir que pel meu cas millor fer MDMA. Perdó, és legal, no? O sigui, és tot... Està entre la legalitat i la... No, legal. Exacte. Llavors és tot una espècie de grisos, però el que sí que sé és que el mateix any que jo ho vaig fer, ara mateix potser ja ho és legal, perquè quan jo ho vaig fer, que és això, que farà 3 anys, i just abans de Howling. O sigui que quan ens vam conèixer tu estaves en pleno... En plena transformació. Uau. 100%. Però de fet, ara també ho estic, o sigui, ho estic, Bueno, sí, però estic en rebombori constant, o sigui que... Sí. Però, sí, en el moment que jo ho vaig fer, començaven a fer unes proves, no sé com es diu, uns assajos legals a l'Hospital de Sant Joan de Déu, si no m'equivoco. No sé, però vull dir... Més legal que això. Sí, o sigui, a Amèrica també ja fa temps que ho és, però... I això, i bueno, em va canviar en moltíssims sentits, o sigui, a una persona que estigui preparada pel que pots suposar, que és un canvi molt profund i molt ràpid, òbviament ho recomano, o sigui, jo estic totalment agraïda, o sigui, tot el que ha passat des d'allà... I, o sigui, entenc que sí, però algú diries, ho recomanaries concretament o específicament per artistes? O és una cosa que realment no té res a veure? Per humans. Jo penso que els humans tenim com una funció artística, com creadora, com a propòsit més important, llavors, com a humans i com a artistes... Sí. Sobretot, per dir alguna cosa d'això, perquè per mi el que vaig descobrir va ser com poder sentir sense jutjar el sentiment. O sigui... Ara obriríem un altre melón gegant. Té a veure, o sigui, a mi a teràpia se m'ha dit lo de... A mi la terapeuta m'ha dit, digue'm el que sents, no jutgis el que... O sigui, no et jutgis a tu mateix abans de dir el que tal. Té a veure amb això? Té a veure amb això, però clar, és molt més profund del que sembla, perquè, o sigui, des de la meva perspectiva, quan patim, quan hi ha un patiment quan patim és quan estem resistint-nos al dolor que sentim. O sigui, que en el moment en què ens deixem sentir dolor sense estar-nos jutjant, ja no se sent tan dolorós. Però això és un canvi de clic que podem entendre racionalment de vale, en el fons patim perquè estem jutjant, estem pensant que no hauríem d'estar sentint això, ens estem resistint en comptes de totalment rendir-nos i deixar-nos emportar per aquest sentiment, estem pensant que no hauríem d'estar sentint això i en el fons això és el que ens fa més mal. Clar, una cosa és adonar-te que això és el que està passant mentalment i l'altra és poder fer el clic. Llavors, jo podia saber això o podia olorar-me aquesta veritat abans de fer aquesta teràpia, però el que va passar és que a partir d'allà doncs això, vaig poder començar a sentir una llibertat i una acceptació molt més gran. I en quin moment
En quin moment li poses paraules? O sigui, la paraula ànima o l'espiritualitat en general, com entra? Com des de sempre? No. Entra Ha bastant com sigut una amb... pistonadora després de l'MDMA. Sí, Sí, o sigui, clar, jo ara miro enrere, És que ara mateix el que tinc al cap és com que la teva experiència ha sigut el més pel·liculera del món, de flotar pràcticament. és que sí, posar-ho en paraules quasi sense context, quasi no vull posar-ho en paraules perquè es minimitza molt Sí, tot el que pugui suposar, és sí. heavy. Però sí, a partir de l'MDMA he tingut altres experiències i també tot, o sigui, sí, de cop he començat a tenir una experiència molt màgica, molt misteriosa de la realitat. I abans de tot això eres una persona gens màgica o supercientificista o... És que això és el que... Aquí hi ha molts grisos també, perquè ara, mirant enrere, jo et diria, hòstia, l'espiritualitat ha sigut una part de la meva vida des de petita, d'una manera o una altra, perquè per mi l'espiritualitat té a veure amb l'art moltíssim i he estat envoltada d'això des de petita, he estat sentint i tenint experiències espirituals des de petita. Clar, jo no tenia el vocabulari que tinc ara per posar-li. Però, a més, he de dir que no, que era molt, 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 molt més materialista, en molts moments atea convençuda, sí. O sigui, el llenguatge estava molt apartat i també molt infeliç, o sigui, amb un sentiment, amb un nihilisme, no? amb un meaninglessness molt, molt gran. Però clar, en el fons no és ni el meu estat natural ni crec que de ningú. Llavors jo diria, no, en el fons jo sempre he sigut espiritual, som espirituals, no hi ha res que no sigui espiritual. El que passa és que hi ha moltíssims bloquejos, sobretot en aquesta època, no? Però... Bé, jo me'n recordo que no ho vam discutir, però sí que em vaig adonar que teníem perspectiva diferent. O sigui, que parlàvem del mateix. Ara no recordo què exactament. A veure? Però estàvem dient el mateix. El que passa que tu utilitzaves paraules, pues això, ànima, espiritualitat, Déu, tot això. I a mi se'm fa molta bola, aquest lèxic, perquè trobo que també hi ha com moltes altres coses, sectes bàsicament, sí. que els fan servir aquestes paraules, Sí. i per mi és molt important com dius i com et refereixes a les coses, no? Sí. I d'alguna manera és com, per mi és legitimar aquest tipus de dogma. Sí. Clar, per mi... Però ja et dic, jo me'n recordo que estàvem parlant a una cosa que jo li deia cervell, tu li deies ànima, saps? Aquest tipus de coses, i estàvem en plan... Sí, és que em costa molt entenc. saps? A mi em costava fins que l'experiència em va arrossegar d'una manera tan potent que, clar, jo he de dir que jo no he tingut... o sigui, òbviament tinc influència del cristianisme perquè a Espanya, o sigui, pel context cultural, tot i que ja a la nostra època, quan jo creixia, no, la majoria, o sigui, la meva família atea / agnòstica, entre cometes, els meus amics, les meves amistats, molta part també, etc. no? I jo no tinc una relació directa amb... O sigui, jo no he tingut una experiència de la religió organitzada. Jo no tinc experiència amb religió organitzada. Claro. I sempre l'he criticat molt i, de fet, la continuo criticant avui en dia. O sigui, crec que és molt, molt perillós, igual que qualsevol altra creença. Igual que qualsevol altra creença. Anava a dir creença fixa. Igual que... O sigui... Llavors, clar, quan jo utilitzo paraules que també utilitza la gent religiosa, s'ha de tenir en compte que els religiosos no són seves, aquestes paraules. O sigui, la religió s'ha creat a partir d'experiències espirituals. Llavors, és important que quan jo parlo, és veritat, perquè se m'entengui... Que la referència que utilitzes és una Clar, que tothom coneix. Exacte, jo m'hi refereixo metafòricament que no o sigui, com a cosa real, perquè la metàfora per mi és real, o sigui, però metafòricament.
Metafòricament perquè jo entenc que cadascú s'hi relaciona amb el seu llenguatge, però que la veritat és una. I ara, el següent bloque, perquè això ha sigut un bloque, Sí, encara que no blocazo. sembli, en què estàs ara mateix? Quina música estàs fent? Què sortirà? Quan sortirà, si vols dir-ho? Vale. Igual és molt de compromís dir quan. Sí, però... mira, quan no puc dir, malauradament, perquè la vida... Sí, quan no puc dir. Però ara estic treballant en un projecte que per mi és el que... Suposo que això ho diré sempre amb els nous projectes, no? Però per mi és el que més defineix qui sóc ara o qui sóc. Home, Howley potser sí que era un projecte més de creixement teu, no? Llavors ara sí que... Com que t'he sentit que ara sigui com un blau covard, sí. Sí, però com que és un altre cop, això seria una distinció com molt artificial, de posar aquest límit de quan, perquè estic creixent molt i també vull arribar a altres llocs molt més lluny d'on estic arribant ara. Però sí que és veritat que ara em sento molt lliure i molt capaç i els límits que sento són de falta de recursos, de falta de recursos, de temps, de diners, però sí que sento això, que he trobat la meva ànima i m'he trobat... Ho sento, però és així com ho Sí. experimento. I que aquest projecte... O sigui, estic treballant en un àlbum que és la metàfora de la meva pròpia mitologia o cosmologia que he descobert i que he descobert o que he desenvolupat o que he anat desenvolupant, sobretot a partir d'una altra experiència mística que vaig tenir. Quina? D'això no vull dir moltíssim, vale. no vull dir moltíssim, però vaig tenir una experiència molt semblant a una experiència propera a la mort. No vols dir perquè ho dius al disc o perquè és potser... Ostres, perquè crec que m'agradaria, o sigui, com per parlar d'aquest tema, també m'agradaria com oferir molt més context, molta més profunditat i molta més informació perquè no es malentengui o perquè... Vale. Llavors és com... o sigui, seria un podcast totalment diferent ara mateix, saps? Però això, una experiència molt interessant que un altre cop va fer-me canviar la meva percepció de la realitat d'una manera molt forta i llavors jo sento que tinc un missatge que he d'expressar. I ara tinc per primer cop no només la forma del que estic creant, l'estètica, no? La forma del que estic creant és molt més jo i incorpora... O sigui, hi ha alguna de rap, però hi ha música, òbviament música clàssica, però incorporar moltíssimes altres coses, o sigui, estic preparant una performance, incorporar molta teatralitat, poesia, ball, dramatúrgia, o sigui, moltes comèdia, inclús diria, o sigui, incorporar tot el joc que conec per ara, que és molt diferent en forma de les coses que he fet abans, però també i sobretot per mi és i serà molt diferent perquè per primer cop hi ha un missatge molt autèntic, hi ha un missatge molt meu, he trobat el que vull dir, com ho vull dir-ho, per què, i tinc moltes ganes de... I sents responsabilitat de dir-ho? Molta. Sí, eh? Sí, o sigui... No et desligues de la labor de l'arte. Ostres, és que jo tinc o sigui, jo sufro una sensació d'hiperresponsabilitat, de fet moral, que m'he de treballar, que m'estic treballant. Llavors, tot el que faig ara mateix està una mica atacat per una de les meves moltes vulnerabilitats, una és aquesta, i és que sí, tinc com un perfeccionisme moral bastant fort ara mateix. Molt idealista, diries. Sí. Però m'estic treballant, eh? Sí. Estic treballant. Sí. Ja. Sí, ho he notat, o sigui, perquè també fas contingut a xarxes,
Llavors, jo tot el que em surt sempre noto això, com que hi ha com certa responsabilitat de lluita, no? Sí. Bueno, sí. Eh, bueno, és que el que tinc ara és encara més profund. Vale, a mi m'encanta, o sigui, com més profund. Bueno, m'has parlat de que ja tens com certa responsabilitat ètica, no?, amb tot això que estàs fent ara. El grano, o sigui, quin és el missatge, quin és d'on surt i què vols dir, saps? Un altre cop, em costa molt sintetitzar aquestes coses, però bueno, faré el millor que pugui. O sigui, per mi el propòsit... He de dir que has dit molts titulars, o sigui... Clar, moltes... Sí, exacte. Quan hi ha hagut una frase... O sigui, està molt ben sintetitzada, o sigui... Sí, vale. Trobo que sí. Doncs... O sigui, de base jo tinc un desig d'aliviar el sofriment humà, el sofriment intern. O sigui, jo tinc, per les meves pròpies experiències i per tot el que he passat i com he pogut anar sortint d'aquestes experiències, trobo que he après moltes coses i crec que he aconseguit crear per mi mateixa, o estar creant, una filosofia, una cosmologia, o sigui, literalment una filosofia vital que crec que aniria bé a molta gent també, que crec que pot ajudar. Llavors, jo tinc un desig de que el que m'ha ajudat a mi pugui ajudar també altres persones i té a veure, bueno, doncs aquest projecte parlarà del perquè de l'existència, del sofriment humà, de la mort, de tots, per mi, del tema, saps? El tema més important i... Ui, com li poses paraules a una cosa tan gran, saps? Sí, Això és lo difícil. Això és lo difícil i no només com li poso paraules, sinó que... O sigui, jo vull fer-ho i crec que ens hem d'apropar a aquest tema d'una manera també positiva. A falta d'altres paraules diré que està amb esperança. I crec que és molt difícil i que sovint no toquem aquests temes perquè fan molta por. Fan molta por, la gent evita molt. I és com molt fàcil, o sigui, ara em poso a pensar en cançons romàntiques dedicades a una persona i és com... Ja està escrita la cançó, saps? Només has de rimar-la. O bueno... Que està bé, també. Està bé, o sigui, em dona aquesta sensació de... Bueno, i volia preguntar, quina és la teva cançó com més terrenal? Saps? Podries dir alguna que diguis, però aquesta va per ma mare, saps? Tipo algo com... Una cançó que hagi fet sí, i que no sigui tan transcendental. Com per conèixer-te una mica millor, també. No sé, ara penso, per exemple... Me'n recordo una cançó que vaig fer col·laborant amb l'Ebel, la meva amiga l'Ebel, que es diu Nana, i era una mica una crítica feminista a situacions en les que ens hem trobat, i doncs, aquesta la noto molt... Era un rap, la noto molt terrenal. Has dit aquesta paraula, m'ha ressonat aquesta, però... Per mi, un altre cop, ara et diria, això no és terrenal, això és lluitant al fons també per algo espiritual, sí, que és la igualtat i l'equanimitat entre tothom, però... Però és veritat que no se sent, almenys des del nostre context actual, no se sent tan loca, no? No, exacte, tan loca. Tan gran, tan... Sí, exacte. I ara suposo que ni idea, però saps què vindria després del que estàs fent ara? O ho pots veure venir pel que et coneixes, que és, clar, tants anys d'introspecció, no sé si et donen com per saber per on tiraràs després d'això. És que no sé què vols dir, com per on tiraré, de què m'agradaria fer o què passarà, tipus, m'estàs preguntant al futur, què veig per mi? Què veus venir? Potser una mica així... Mira, o sigui, jo el que desitjaria, clar... No, jo entenc que el futur està... Tot i que està escrit, jo no el sé, crec que ningú el sabem, o sigui, crec que per mi la feina és una mica deixar anar de les expectatives. Llavors jo miro de no pensar el meu futur, com es veurà el meu futur? Es veurà així, es veurà... Justament miro de no fer això i de dir, estar present, el que hagi de passar és per què ha de passar, si és molt de dolor i si és molt de coses que no desitjo per mi mateixa, pues l'acceptaré i farem el millor amb el que hi hagi i ja sortiran altres coses en una altra dimensió. És que jo crec que t'he projectat una mica les meves merdes ara. No, però
I les meves també, perquè... Perquè jo soc molt de... un pensament molt ansiós, sempre en el futur, de què estarem fent. Però ho entenc, Sí. O sigui, de fet, jo t'anava a dir, jo miro de fer tot això, de no tenir expectatives, estar present, però tinc desitjos i tinc desitjos molt forts de poder estar fent performances, expressant qui sóc, connectant amb gent, creant una comunitat... O sigui, tinc molts de somnis en el fons, I una altra cosa que volia parlar amb tu, el tema, o sigui, una cosa que a mi, és com del que més m'agrada, del que he escoltat que dius, és sobre el tema de la disciplina. Estimar la disciplina. I... Temazo. És un temazo, perquè, ostres, clar, jo sóc la persona, no diré la menys disciplinada del món, perquè ja som adults, però sí que, ostres, per mi és un problema la disciplina. A mi em costa molt i tal com parles tu d'estimar-la, que formi part de tu, És que... com ho vius, saps? Que després parlant amb tu també he de dir que se sent molt real, tipo, ho tens tot molt organitzat, com... Sembla molt... Ara és bastant, sí. I ja fa 3 anys també. Potser ja també, sí. Sí, fa 3 anys just. Sortia d'un període molt fosc també, de molt de caos. Però, o sigui, jo m'he barallat des de molt petita amb la disciplina molt, i també he tingut molt aquesta sensació que escolto molta gent tenir de és que no sé ser disciplinat o perquè... I és que jo crec, de veritat, és que ho estem enfocant, o sigui, no estem parlant de la disciplina com ho estem enfocant és el que està creant el problema, perquè hi ha un ús molt gran. Crec que la disciplina és la conseqüència d'una altra cosa. La falta de disciplina que li diem, en el fons, és el símptoma d'una altra cosa molt més profunda, que és la que hauríem d'estar mirant i observant i analitzant i acceptant i treballant perquè després no sortís això. Llavors, clar, crec que és un tema... O sigui, m'interessa moltíssim perquè jo també m'hi he barallat molt i en el fons continuo tenint temes molt més sutils amb la disciplina, però... I és que per mi hi ha com 2 branques molt importants... O sigui, hi ha 2 raons per les quals una persona es pot trobar en una situació de dir jo no sóc disciplinada, no sé ser disciplinada o tinc un problema amb la disciplina. Una és que estiguem intentant fer una cosa que no és la que hauríem d'estar fent. O sigui... si la nostra ànima no està ressonant amb una cosa, jo vaig intentar per posar un exemple, durant molts anys ser disciplinada amb alguna que profundament el meu jo més profund no volia estar fent, que era ser una violinista de música clàssica, per exemple. Llavors, hi ha una resistència que posa el propi subconscient a voler a fer allò, perquè t'està avisant d'una manera... O sigui, és un impuls bo que passi, que sentis que no vols fer allò, perquè no és el que hauries d'estar fent. Llavors, crec que aquí rau molta part de... O sigui, aquesta és l'arrel de molts problemes que diem de disciplina, jo crec. I per altra banda, una altra arrel molt gran que jo crec que hi ha està relacionada amb el món, amb la societat en què vivim, amb el capitalisme, amb com hem crescut, i és que el valor que creiem que tenim com a persones el relacionem amb el que produïm, el relacionem amb quant de disciplinats som, el relacionem amb els nostres resultats externs. Llavors, no hi ha manera de que una persona es pugui posar a fer això ho he sentit personal, Ho has tocat. Aquí m'has atacat. No, és que... No, i a mi també. Sí, és que és... I clar, un altre cop, és una altra d'aquestes coses que podem saber racionalment, però que estan tan impreses des de que som tan petits que costa molt diferenciar-les de nosaltres mateixos, però són coses apreses. O sigui, si nosaltres posem el nostre valor en aquests resultats externs o en allò que fem, quan ens posem a fer aquesta acció, aquesta activitat en la qual li traiem, hi ha una pressió tan gran, hi ha una preocupació tan gran, que el nostre valor depèn d'això. Que jo sigui significant en aquesta vida, que
que la meva vida tingui sentit depèn de que jo pugui fer això. Llavors, això sempre estarà atacat d'una por, d'una tensió, d'una pressió que no permetrà que ho disfrutis i que, per tant, no permetrà que siguis constant. Perquè en allò que volem ser constants, hem de poder-ho disfrutar. Llavors, aquí hi ha l'altra arrel, que és treballar l'autoestima, treballar la nostra percepció de la vida, del significat de la vida. Nosaltres tenim valor intrínsecament, deixem de fer, ho fem bé o ho fem malament, siguem bons músics, siguem bons artistes o no ho siguem, tenim un valor profund independentment d'això. Clar, és que és fàcil dir-ho, però sentir-ho és un treball constant i difícil. I a més, quan surts del validar-te una feina, t'ho porto a lo personal, quan ets l'únic de l'oficina que no es valida amb la feina, ets una persona conflictiva, llavors. Totalment. I és que per la societat Sí. una persona que es valora intrínsecament no funciona, no... I quan arriba el teu horari i ets el primer que amb la tapa de l'ordinador fa així i te'n vas i no et valides amb tot allò, passes a ser l'ovella negra. I sí, o sigui, és una cosa tan real... A la feina, a les famílies, a la societat com a whole, també a les escoles, o sigui, tot realment funciona. Tot, tampoc, però moltes coses funcionen validant-nos validant amb resultats externs. També hem crescut molts de nosaltres, o sigui, en general, sense voler els pares ens validen, no? En el moment en què diuen, ostres, això ho has fet molt bé, o que bé que has tret un 9 en aquest examen, o que bé... Nosaltres comencem a pensar que som estimats per això extern. Llavors, clar, hi ha un treball de consciència molt profund i d'un qüestionament que hauríem d'estar fent... que hauríem d'estar fent constantment. O sigui, jo m'ho he treballat molt, però això continuo com barallant-me perquè jo encara projecto una mica el meu valor en la meva capacitat de composició, per exemple, i llavors, clar, és una feina de no només canviar tot el diàleg intern, teràpia, observar-se, llegir, qüestionar els pensaments que tenim automàtics, no? Estimar-nos, tractar-nos amb carinyo, sinó també hi ha un treball de fer les coses, per exemple, molt més a poc del que s'espera que han de ser. Perquè, per exemple, per fer les coses amb plaer, molts cops hem de poder descansar. Hem de poder no tenir la pressa de vull fer aquesta cançó la setmana que ve, ha d'estar acabada, o hem de treure una cançó o estar tot el rato postejant coses a Instagram o el que sigui, totes aquestes pressions fora. O sigui, però ostres, fer-les fora és molt difícil. Dir, vale, em poso avui a composar només 5 minuts. 5 minuts. Això el món ho trobaria ridícul. Però si és la manera que jo puc fer-ho amb llibertat i fer-ho amb plaer, és importantíssim que ho faci així. 5 minuts. I que potser literalment m'assento i escolto alguna cosa. A partir d'aquí, si jo ja vaig amb aquest focus en he d'estar-ho disfrutant. O sigui, crec que això és per tota... O sigui, aquest tema té a veure amb la vida, no té a veure amb la creació, no? És en plan, el propòsit és que ho puguem disfrutar. Llavors, si ho hem de fer super a poc, si ho hem de fer malament, si ho hem de fer que l'altra gent, que els nostres familiars pensin el que vulguin, que som uns vagos, que som raros, que som... M'és igual, si l'important és disfrutar-ho. És que, a més, quan comencem a entrenar aquest múscul de saber com disfrutar, cada cop ho farem més i ho fem més. Llavors, clar, jo començo amb 5 minuts, però acabo que si sóc capaç de no estar-me controlant amb aquest nas intern que tots tenim a dins, o preocupada, no? O amb pors, o amb expectatives de que sigui bona música o de que sigui... Si jo sóc capaç de fer-ho 5 minuts, cada cop seré capaç de fer-ho més rato, i al final crec que l'objectiu és que tota la vida puguem estar extàtic, saps? O sigui... Això era la disciplina, no? Saps aquella frase de... Crec que era Picasso, lo de que la inspiración te pille trabajando o algo así. ¿Tú la validarías? ¿No? Clar, o sigui, jo diria, treballant... Validar un statement de Picasso. Sí, ja has començat bé. Però mira, separant l'artista de la... No, però... Ai, no, és un altre tema, això. No, però com a tòpic, això que has dit de que
no, això, estàs fent referència a que nosaltres hem de treballar i la inspiració ja vindrà, no? O sigui, nosaltres hem d'estar... Que també és molt Clar, jo rechina. en el fons el que estic dient és que treballar ha de ser jugar. O sigui, treballar fora de l'ocasió. O sigui, hem d'estar treballant per ser feliços. El treball no és treball per produir alguna cosa, no és treball per ser productius, no és treball per fer X. El treball és quan present pots estar, quan feliç pots ser, quan lliure pots ser. Llavors, clar, en el moment en què la vida es pot convertir en un... Vale, el propòsit és disfrutar, això és el treball. Llavors, no s'ha de sentir treball, per això no diria ni la paraula treball, saps? Llavors, que la inspiració et pilli jugant. És que jugar és inspiració, llavors no hi ha separació ja. Aquesta frase no té sentit, en el fons. Bueno, hem descobert aquí. Exacte. Has obert moltes altres portes. Moltes coses, sí. Jo volia portar-ho també a lo més físic, no? A veure, pràctic. Sí, lo més pràctic. Perquè, per exemple, a mi se'm complica molt, jo tinc molts arranques d'artisteo i de posar-me a crear i tal. La inspiració, idees. Sí, estem parlant de... demà he d'entregar una feina i són les 3 de la matinada i ja estic acabant-la. I llavors m'he de posar a fer una altra cosa. Sí. I com gestiones això? Perquè a mi de veritat que jo encara estic en el punt de que fins a cert punt em sembla inevitable i és com que he d'aprofitar ara que estic així. Però, o sigui... No sé si t'he entès, a veure. Es posa en situació, vale? Sí. Va passar ahir. Vale. Aquest matí he de presentar un projecte, no? I el dia abans, a la nit, l'estic acabant i abans d'acabar-lo m'entra una ideaza d'escriure lo que sea i em poso a escriure-la. D'un altre tema o d'un altre tema que no té res a veure. I clar, llavors estic sacrificant un ambient laboral al matí següent que no dormiré, que no estaré bé, però que hauré tingut aquella hora de creació abans, a les 3 de la matinada del dia anterior. A mi em sembla... ja et dic, estic en el punt de que necessito tenir-la, saps? No pots deixar-la passar. No, perquè si no... No saps quan vindrà. No entraré en flow un altre dia, no sé quan tornaré, saps? Llavors, sí que em sembla una mica de crio, aquesta gestió precària del temps, no? Bueno, tampoc cal jutjar-te, a veure. Ja, claro, però... Però sí, crec que és un resultat, no, és que clar, aquí he relacionat tot, perquè crec que ha estat, clar, a veure... Però vull dir, tu tens això? Perquè a mi em dóna la sensació de que no, de que tu tens com... Pots tenir els teus, o sigui, saps controlar-los. Clar, o sigui, jo treballo very hard per poder estar en contacte tot el rato amb el flow d'idees. Vale, llavors, això implica moltes coses. Quins mecanismes que apunto? Buscar disfrutar. O sigui, tot està relacionat per mi amb que només tenim aquests outbursts d'inspiració. Això ja no té què és vale. outburst. Sí, tu et pregunta'm quan alguna cosa... aquests brotes, aquests brotes d'inspiració tan forta que diem, quan... O sigui, et fa por no utilitzar-lo perquè ho veus com escàs. No? Tu no saps quan tornaràs a tenir un moment que estàs connectat amb el flow. Estic fent la teràpia de deixar anar la idea. Vale, doncs això és una tècnica que jo, per exemple, també he de fer servir no perquè em vinguin pocs, sinó perquè jo tinc aquest forat una mica massa obert. O sigui... O sigui, el camí que connecta amb el món de les idees, amb el món de la inspiració, amb el que hem d'anar esperit, jo tinc el problema que estigui constantment... Sí, com de tenir aquesta pell com massa fina, i llavors és abrumador i he de saber com gestionar això. Però jo he viscut també en una altra etapa, la majoria de la meva vida, amb molt poc contacte amb la inspiració i amb la inspiració i amb qui sóc jo i amb el que vull dir realment i amb aquesta llibertat i amb aquest joc que també, quan va començar a sortir, després de l'MDMA, si et soc sincera, era en plan, hòstia, no puc deixar-ho passar.
Llavors, aquí crec que també s'han de desenvolupar tècniques de dir, vale, ho apunto i es queda per després. O sigui, no la deixes passar perquè no te l'oblidaràs, però la desenvolupes després. Però, a més, per mi el treball és fer que no vinguin en aquests brotes la inspiració, que estiguem tot el rato, o sigui, poder surfear cada cop més suau fins que tot es converteixi en aquest que quan tu vulguis puguis connectar. A mi em sembla un superpoder. Totalment. O sigui, increïble. sembla... Però això és treball, això és una feina quasi de... Bueno, com... De dia a dia. I de meditació, o sigui, de treball de consciència, d'un mateix i d'observar-se un mateix, perquè com més un es col·loca en aquesta posició d'observació, més es deixa de convertir en això que passa, tant en els brots com en la falta de connexió. En el moment en què un pot estar observant, mira, ara de cop m'està passant això, i ara cada cop es situa en un tercer lloc que permet cada cop que tinguis més control sobre això i dir, vale, ho veig tot, ara entro aquí, ara entro allà. Llavors, clar, això crec que és un treball per molts de nosaltres vital que hem de fer per sempre, però que la gràcia estaria en no sentir que la inspiració és escassa i tenir les eines per... Si és veritat que has arribat a un lloc molt profund que potser en un altre estat no pots arribar, doncs ho escrius i amb molta paciència anar retornant a agafar les onades, perquè en un altre moment, tranquil, en un altre moment tornarà a haver inspiració. És molt gràfic això de surfear. Però ajuda, no? Sí. A mi les coses visuals m'ajuden. Sí. Vale, jo crec que ja estem arribant al final, però no, en veritat no. No hi ha final, no hi ha final. Però si volguessis una mica sintetitzar, fer una mica d'embudo del que ets tu i el teu art, seríem capaços de poder fer-ho. Ara mateix jo el que faria referència és el que he dit abans de com anant a l'arrel del meu propòsit, o sigui, per mi qui soc està molt relacionat amb el meu propòsit i jo parlo molt i sento molt això de voler aliviar el sofriment, tant meu com de l'altra gent, però per un propòsit molt concret que és el disfrutar. O sigui, per mi, disfrutar no parlo del plaer que ve de l'habitació, no parlo del plaer superficial que ve de l'habitació del dolor, sinó del disfrute profund de la no resistència, de la llibertat, de l'acceptació. Doncs crec que el propòsit com a humans que tenim és aquest. El que hem de buscar és això i per tant, o sigui, dient això vull dir que com a mínim el meu propòsit és aquest i que podem trobar la intersecció on això es troba també no només amb el disfrute propi, sinó amb el disfrute dels altres. Llavors, per mi, com jo el que busco també, com ja anant a propòsits més específics, no? Diguéssim, o sigui, propòsit core és disfrutar, estar present i ajudar l'altra gent també a fer-ho. Però anant allà més específic, jo vull poder fer convergir es diu? No em sona malament. Segur que sí. Convergir. Llenguatges flexibles. Sí. Doncs jo vull poder fer convergir allò que jo disfrutaria egoistament, que és estar fent música, crear música, estar sobre un escenari, cantar, ballar, crear, amb poder ser de servei per a les altres persones, no? I aquí ve el que comunico i el que més m'importa i tal, no? O sigui, com poder ajuntar el que disfrutem superficialment, m'agrada maquillar-me, m'agrada disfressar-me, m'agrada no, el que sigui que ens agrada fer, que també és superficial i que també som aquesta part com a humans, poder-la ajuntar amb el més profund del que som, no? I perquè per mi és l'amor, no? Aquest disfrute i aquest desig per tothom, no? I com gestiones l'ego? Perquè... És molta teràpia, també. Sí, O sigui... Hay más secreto. Clar, però com ho vius? O sigui, perquè és que els artistes
Clar, és que De vegades... de la definició de l'ego també potser tenim definicions diferents, no? Però per mi, Mm. tots aquests problemes que hem estat parlant de disciplina, de pors, de judici, tot això són distorsions de l'ego. O sigui, l'ego és la persona que ens hem creat. L'ego és... I tots en tenim. Llavors crec que... Mira, jo com ho definiria millor, també és una cosa visual que utilitzo, és un got o una copa, el vidre, o sigui, el got en si és l'ego i l'aigua, el que importa, la substància, el que bevem, és l'ànima. Llavors, tots necessitem en aquesta dimensió, en aquest plano, sembla, tots necessitem un ego per sobreviure. Tots necessitem jugar aquest joc de la separació. Que bonic. El que passa és que hem de treballar perquè sigui transparent. I clar, això és superdifícil i ningú se'n salva. O sigui, pel context en què vivim tot el rato s'està atacant, s'està distorsionant, llavors cada cop hi passa menys llum. Però l'ego és necessari. El que passa és que s'ha de treballar perquè no tingui totes aquestes capes extres que les creem per por. Al final és un tema de por, però que no fan més que separar-nos dels altres, separar-nos de nosaltres mateixos, separar-nos del disfrute, però tots tenim foscor. Llavors, per mi és el treball constant de dir, ostres, això ho estic fent perquè vull ser agradada, això ho estic fent perquè tinc por, això ho estic fent perquè em crec millor que aquesta altra persona i no ho ets. Llavors, tot el rato, checking yourself. Això ho estic fent perquè em crec pitjor que aquesta persona i no ho ets. Per tots els cantons, perquè en el fons, intrínsecament, tots tenim el mateix valor, tots som infinitament valuosos. Llavors, qualsevol cosa, ja sigui de menys o de més, és una distorsió de l'ego, no? Llavors, normalment, jo pateixo sobretot de distorsions cap a sentir-me menys, no? Com, ostres, em comparo o no sé què, tal, no? Cadascú té els seus impulsos, però tots van a lo mateix, que és en una distorsió. Llavors, la idea és estar tot el rato treballant o jugant per experimentar la realitat tal i com és, cada cop de manera més directa. I això és un amor infinit. Llavors, qualsevol cosa que ens separi d'això és una distorsió de l'ego. Joder, m'ha agradat molt, però molt, lo del got, eh? Sí? És com molt gràfic. Sí. Bueno, pues jo crec que podem anar... O sigui, és que em dóna la sensació de que hi ha moltes coses per parlar, Sí, però una bueno, font no acabarem infinita. mai. Jo el que volia preguntar-te és que deixis una pregunta perquè respongui al següent convidat o següents convidats que vinguin. Que no saps qui són, no? O sigui, jo tampoc, clar. Clar, tu no saps Jo qui no sé qui són. Pots ser un artista de qualsevol disciplina, des d'escultura, passant per música, un altre cop, o dibuix, o il·lustració... Jo preguntaria per qui crees. Per qui creu, per qui crees. Per qui crees. Que pot anar per molts camins, o sigui, Sí. pot obrir molts de camins diferents. Vale. És important. I si te la preguntessis tu mateixa, què respondries? Clar, jo respondria per tots aquests camins que se m'han obert quan l'he pensat, que és una mica, doncs, creu per, com he dit, per la gent que pateix, que és tot el món, que és absolutament tothom, creu per mi mateixa, creu per el meu jo de petita, creu per sanar-me en el present també i per ajudar-me en el moment, creu per poder connectar amb altres persones i, per tant, creu per en específic a qui dirigeixo cada cançó, no? Però creu per tothom, per l'amor, per tothom. Que hippie, no? És que és el que hi ha. És el que hi ha. És el que hi ha. És el que n'hi ha. Sí. Bueno, pues m'ha agradat molt la xarra. A mi també. Sí, Podríem estar aquí molta hores, sí, realment. Sí. Tinc moltes preguntes i tu moltes respostes. Pues ja, continuarem. Pues res, ens veiem al següent episodi. Adéu. I ara corto. Perfecte. Molt bé, no? T'he sentit bé? Jo crec que guai. Al principi, molt millor al final, potser. Sí, no? Com començant lents, potser. Sí. Bueno, però és que estem... Però un segon. Hem anat de superficial a profund. O no? Sí, jo crec que sí. A veure, què hem parlat al principi? D'on has sortit tu, o sigui de... Clar, això és més avorrit. És més avorrit? Sí. Saps, de fet,